Les conseqüències més greus de les caigudes són les fractures i els traumatismes cranoencefàlics. Llavors, un dels errors més comuns que fem al caminar és fer-ho amb els braços creuats per darrere o amb les mans a les butxaques. Llavors, és un error perquè en cas d'ensopegada no tindríem temps de treure els braços per protegir-nos el cap i amb la conseqüent traumatisme al cap, que és el que sempre hem d'evitar. Llavors, després, una vegada caus, hi ha diferents mesures que podem tenir per reduir les conseqüències de les caigudes. Si caiem frontalment, seria aconsellable fer-ho amb una miqueta de flexió dels colzes per esmorteir la caiguda, de manera que suavitzem la caiguda i no impactem en bloqueig d'extensió, perquè ens podríem prendre mal a l'articulació del canell, articulació del colze o articulació de les espatlles, amb subluxacions, amb luxacions, amb fractures, amb esguinços. Llavors, amb una miqueta de flexió suavitzaríem aquest impacte contra el terra, i sempre fent una extensió cervical per no impactar tampoc amb la cara al terra. Si tenim una caiguda lateral, hauríem de passar el braç per davant, prendre contacte amb l'escàpula amb el terra i voltejar, tant d'un costat com de l'altre. És important perquè no paralitzem la caiguda, sinó donar-li moviment, donar-li recorregut perquè l'impacte sigui inferior. I després, si tenim una caiguda posterior, hauríem d'ajupir-nos al màxim, si no podem evitar la caiguda, ajupir-nos al màxim, prendre contacte amb el sacre i voltejar cap enrere, fent flexió cervical per no colpejar amb el suboccipital al terra. Es desaconsella passar moltes hores al terra esperant que algú ens auxili, perquè s'ha relacionat conseqüències negatives estan en aquesta situació, en aquesta posició tant temps al terra, com deshidratació, hipotèrmia, rabdomiolisis, infeccions urinàries, respiratòries, úlceres per pressió. Llavors, l'ideal seria proseguir amb una sèrie una tècnica per poder aixecar-nos sol si no tenim ajuda de ningú. Llavors seria, si estem boca terrosa, hauríem d'aproximar el genoll amb el colze del costat sa, fent força per col·locar-nos en quadripèdia, i amb aquesta posició de quadripèdia gatejar fins a una base estable, com una cadira, col·locar els dos braços i el peu que no hem pres mal, el que no ens fa mal, i fent força amb els braços i amb la cama, aixecar-nos, girar i seure, i allà sí que sol·licitar l'ajuda necessària.